Actualment estic com a investigadora i com a professora lectora. La meva tasca d'investigadora és dins el grup Arguet, que és el grup aplicat de recerca en educació i tecnologia, dins del Departament de Pedagogia de Rovira i Virgili. I la veritat és que he tingut sort de poder iniciar una línia dins de la tecnologia educativa, una línia de recerca que ja vaig apuntar a la meva plaça i que es centra en l'estudi de la competència digital docent i també d'estudiants. I el que estem fent és construir un model que permeti entendre com aquesta competència digital dels docents tan necessària i tan important avui en dia, no? I que totes les institucions en parlen i intenten mesurar-la, intenten avaluar-la i, per suposat, desenvolupar-la en els docents, doncs com aquesta competència digital docent afecta realment o com beneficia a la competència digital dels estudiants i també a com utilitzem la tecnologia a l'aula, perquè ja sabem tots que utilitzar més la tecnologia no vol dir utilitzar-la millor. Per tant, estem construint aquest model i també tenim en compte aspectes de gènere, aspectes d'edat i experiència docent. Ara mateix, això també implica que dins la meva docència aplico aquest model, apliquem aquestes eines de mesura de competència digital docent i formem els futurs mestres i les futures mestres en ser competents digitals.